Ja que cap de setmana hi haurà jornada de descans a tercera divisió, ja que del 23 al 27 de setembre la selecció catalana amateur disputarà la fase intermèdia de la Copa Regions UEFA a Moldàvia. Entre els 18 convocats pel seleccionador català Toni Almendros no hi ha cap jugador de l'Escó i el gruix de la plantilla prové de l'Europa, el Gavà i el Manlleu. Els conjunts ebrencs de primera catalana disputaran, sí, els partits corresponents a la tercera jornada de la temporada. La Rapitenca rebrà diumenge al Catllà, amb l'objectiu de sumar els 3 punts per refer-se de la derrota de la passada jornada amb el Joventut 25 de setembre. Els rapitencs esperen que el camp esdevinga un fortí per tornar a les primeres posicions de la Lliga. D'altra banda, l'Amposta viatjarà diumenge a la localitat barcelonina de Cornellà per jugar amb el Sant Ildefons. Els d'Antoni Teixidor, que no han perdut cap dels partits que han jugat, s'enfrontaran al Sant Ildefons, partit que es preveu molt intens, on jugaran el partit com a visitants contra un equip que només ha sumat un punt des de l'inici de la temporada.